Amor prenderia a bola que você cara aí. Sabe quem é? O conte da parte. Aí, não é, legal? Que trabalhemos. Muchas de cargas grans. Sí. Víctor, la bolsa ja la tens allà dalt? No em pedir que et pot xiquer que ja m'he La bolsa la tens allà dalt? Sí, ja parlat tot. No, patirem per tu. L'Antes ho diu malament. Dic, troba que l'Antes el xiquillo troba que... Per què? Troba que la final no la tenim algo... Diu, tens mania? Jo pensava que tu anaves. Això que se la que vindre... Clar, que... Tu que tenen fort, mamà. I bueno, és que no volem anar a Madrid, no volem anar a Madrid. Mira. No ocuparia. Però així no podem. He empleat quasi a Requena.
faré passar allò en pista també. Mira quina tropa! Per la impressió! Collons que blanc. Hay que atorar la cinta. ¡Tiempo la Vicky! Aquí es todo farrato que le pegue. ¡Hacemos el canal! ¡Para que lo el canal! Això que el susto no està pixant. Boni, que se'n frequente. Blanc, com si ho seque, hòstia. El fa poc. Hay que bajar fotografías. No està pixant, està pixant. ¿Y qué está allí? Ya se toca. ¡Sigue, sigue! Jo li poden tirar sofats ja. Que hem plegat a l'hotel per a dinar. Això serà la part de servei. A la roba. Segur. Atlanta Júlia Marón. Dani, Bernabéu, vinga.
contra.
Barça!